Segon desplaçament a Ibiza i de moment últim d'aquesta temporada pel Centre d'Esports Sabadell. Diumenge visitem el Sánchez i Vivancos per enfrontar-nos a la Societat Deportiva Ibiza de Raúl Casany, un entrenador que ha passat per equips com la Peña Deportiva, també de l'illa d'Ibiza, el Cornellà o l'Unionistes. En el partit contra el Sant Andreu, Raúl Casany va formar amb un 4-4-2 i l'equip va empatar a 0, traient-li un punt a un equip de la zona alta i aconseguint intentant sortir d'aquesta zona de descens, zona baixa de la classificació. I l'11 va estar format per José Perales en porteria, Bengoechea, Diego Jiménez, Àlex Lluch i Simón Lecea en defensa, en migcamp Lapsamba, recent fitxat, i Mario Riquelme en migcamp, i als extrems Juanca i Pochettino, ex del Naccia Tarragona i fill del famós entrenador i exjugador de l'Espanyol Mauricio Pochettino. I en atac, Juan Delgado va ser incorporació en atac perquè fa el partit del Cornellà, ara ho direm, i un dels fitxatges procedent de l'Àguiles, ex del Sabadell, i també va formar Juan Delgado amb Chex Navalón. Davant el Cornellà, l'equip de Raúl Casany va formar un 4-5-1, va perdre la Societat Deportiva Ibiza, el Sánchez i Vivancos per 1-2, i va haver-hi diversos canvis diverses diferències respecte al partit contra el Sant Andreu. Els canvis de Cruz i Onofre entrant per Bengoechea i Lluch, és a dir, Bengoechea i Lluch no van jugar aquest partit, si van jugar el següent, Marcos per Pochettino, que Pochettino, el fill de Pochettino, sí que va jugar el partit contra el Sant Andreu, i David Sánchez per Juan Delgado. Qui porta més gols a l'Ibiza? Ara mateix les xifres golejadores són Chex Navalón en porta 5, Mario Riquelme en porta 2, Bengoechea en porta 4, Cruz en porta 2 i Onofre en porta 1. Pel que fa a partits, Edu Frías és el principal titular en 13 partits, Onofre ha jugat 18 partits, els 18 com a titular, Cruz ha jugat 19 partits, 16 com a titular, Bengoechea 20, 17 com a titular, Lecea 19, un menys com a titular, 18, Diego Sánchez 16, dels quals 8 ha sortit des de l'inici, Mario Riquelme i Jaume Villar 17 i 16 i han jugat 14 i 11 sortint des de l'11 inicial, Juanca en porta 17, Chex Navalón en porta 20 i Pochettino en porta 18. Juanca ha jugat 9 sortint des del principi, Chex Navalón en porta 17, en aquest cas sortint des de l'11 inicial, i Mauricio Pochettino en porta menys, en porta 6 sortint des del principi, des de l'11 inicial. L'àrbitre del partit de diumenge serà Javier Villascusa Alarcón, àrbitre nascut a Requena, València, que té una mitjana de 3,72 grogues i de 0,75 vermelles.